Igual que el vídeo anterior i amb la possibilitat de mapificar informació que tinguem associada a codis que hem vist que poden ser de diferents maneres, anem a fer un nou exemple. Aquest cas molt didàctic, molt pensat per al col·lectiu d'ensenyament. Es tracta de mapificar informació dels estats del món. Podem fer un mapa mundi que ens digui, que ens parli dels estats del món. En aquest sentit, tenim aquest arxiu d'aquí, Estats del món, estadístiques bàsiques, que ens mostra, en un llistat, països del món que inclou la mortalitat, la immigració, la població, l'agricultura, indústria, diferents possibilitats, diferents dades, algunes no hi ha informació. Hi ha informació relativa als estats del món. Notem que aquesta informació està, en aquest cas, de Bahamas, diu el nom de l'estat, la regió i aquesta columna, que diu codi 3 alfa, que és un dels diferents codis que Instamaps entén. Això és un codi de país dels estats amb 3 dígits, en aquest cas amb lletres. Instamaps entén tant aquest ISO 3166 amb 3 dígits com ISO 3166 de 2 i també el codi de domini d'internet. Aquelles dues, 3 lletres que el .cat i que el .es i que Instamaps també pot mapificar en aquest sentit. Aquí tenim l'arxiu. Anem a Instamaps i anem a treballar aquesta eina. Aprofitem que el tenim aquí per agafar aquest arxiu. Instamaps és drag and drop. Primer hem d'obrir un nou mapa a Instamaps. Fem un nou mapa, estem a la galeria personal del meu usuari. Primerament hem d'entrar en mode editor a l'eina. Recordeu que Instamaps, malgrat que es focalitza a Catalunya, l'eina pot mapificar tot el món. I ara sí, anem a fer el que dèiem, que és agafar aquest arxiu amb aquestes dades que hem vist i l'arrosseguem contra l'eina. Instamaps detecta que aquest arxiu, en ser Excel, no és un arxiu geogràfic i li diem que hi ha codis geogràfics. Són municipis? No. Tampoc són comarques, ni províncies, ni àrees bàsiques de salut. Noteu que Instamaps pot codificar tots aquests sistemes. Aquí el que sí que tenim són estats del món. Aquí els tenim. Quin codi és? Doncs el de 3 dígits, el de 2 dígits, etc. Aquí el tenim, el codi alfa de 3 lletres, i en quin camp es troba? Es troba en el camp codi alfa, molt descriptiu. Senzillament, pujarem l'arxiu i Instamaps ara el que fa és relacionar les dades d'aquest Excel amb les geometries de països continguts a Instamaps i ens mostrarà la mapificació. Aquí tenim el conjunt de les geometries. Si cliquem en aquest cas sobre Mongòlia, aquí tenim tota la informació relativa a Mongòlia, regió, Àsia, població, etc. El que ha fet Instamaps és senzillament, si anem al botó verd, elements del mapa, i seleccionem les capes, veurem que aquí hi ha una capa Estats del món, que podríem reanomenar clicant Estadístiques bàsiques, li deixaríem senzillament Estats del món. Estats del món. Li podem posar l'accent per ser més curosos i podríem treure aquestes barres baixes que contenien l'arxiu i deixar-lo d'aquesta manera net i polit. Ja tenim aquesta informació mapificada, que ja és molt, però recordeu que la cartografia pretén donar informació real i visual de les dades que tenim. Primer anem a treballar estèticament aquest mapa, que ara mateix és molt pla, i després el treballarem en el valor de la informació. Per tant, el que anem a fer ara és botó groc, l'estilitzem per categories, en aquest cas aquest mapa. La capa és Estats del món, que és l'única que tenim. Per quin camp el volem treballar?
si observem aquests camps diversos, natalitat, etc., hi ha un camp que es diu color 13. Aquest color 13, o color 9, podríem utilitzar qualsevol d'aquests colors, el que és un número que s'ha definit expressament dins d'aquest Excel perquè els països es pintin d'un determinat color, sense que aquests colors es toquin. Estem parlant d'un aspecte merament estètic, que no hi hagi dos països amb el mateix color que ens faria difícil de llegir. Li diem que hi ha un interval únic i que aquests són els intervals que tenim aquí. L'únic que volem és mapificar. Triem alguna paleta, en aquest cas no cal que sigui una paleta augmentativa amb colors, pot ser una paleta d'aquest caire, la que ens agradi més. I finalment li diem que ens mapifiqui això en funció d'aquests colors. Estem fent ara un mapa coroplètic. Anem a capes i dins de capes desactivem la capa mare i aquest és el mapa que n'hem obtingut. Certament sembla que entre països veïns no es toca. Això ja és una bona capa, però en aquestes dades veiem que hi ha informació que podem fer que el mapa parli més enllà de l'estètica. Per tant, farem una nova visualització, una nova estilització. Tornem, en aquest cas, a categories i dins de categories li podem dir que volem novament sobre la capa Estats del món, però ara parlarem de la població. Farem un mapa que ens expliqui que hi hagi uns valors augmentatius, que els colors pugin en funció de la població del món. Aquí tenim un llistat a partir dels 13.000 habitants de l'estat amb menys població fins a aquest 1.300 milions, que deu ser a la Xina, i anem a escollir un color que ens permeti veure aquesta evolució. Allà on hi ha molta informació serà blau, un blau fosc, i on hi hagi poca població serà aquest color menys intens. Podríem evidenciar els països sense dades i posar-los amb un color que trenqui aquesta gamma, però que no embruti molt el mapa. Podem triar aquest mateix. I recordeu que podríeu invertir aquesta paleta, però no és el cas. Canviem i realitzem aquesta nova visualització a partir d'aquesta informació. Instamaps treballa, està estilitzant per població. Recordeu que l'estilització en l'editor sempre és una mica lenta. Nosaltres, com a editors, tenim un impàs perquè s'estan pujant les geometries al servidor i també s'estan categoritzant. Però recordeu que per a l'usuari aquest temps és transparent. L'usuari rebrà la resposta instantània. És cert que com més categoritzacions i més geometries tingui el mapa, aquest moment d'edició és més feixuc. Aprofitem també per recordar que en un moment donat podríeu etiquetar amb aquest botó verd per mostrar el nom dels estats directament. Ja tenim aquí el resultat, on sí que sembla evident que la Xina i la Índia són els països amb més població del món. Si cliquem sobre la Xina, aquí tenim que realment la població és aquest 1.300 milions que estàvem parlant. Podem tancar. Notem que ara ja tenim una nova capa de visualització que podem activar i desactivar. Deixem aquesta nova activa, la visibilitat de la capa. Anem a publicar aquest mapa. Notem també que els països que no tenen dades han quedat estilitzats amb aquest ataronjat suau i que Groenlàndia és un país molt fluixet. Encara us volem fer notar una cosa, i és que l'estat, en les dades que nosaltres tenim, si hi ha inclòs aquí el topònim oficial, com es diu oficialment aquest estat, ha estat inclòs dins de les geometries d'Instamaps. Aquí veieu que la forma de Groenlàndia és catalana. Si cliqueu qualsevol país, veureu que, malgrat que el nom de l'estat és el nom que contenia les dades, també hi ha el nom oficial en català.
Premem el botó groc, publiquem el mapa, li donem un nom, estats del món, aquí podríem posar informació. A privacitat ho deixem obert i públic per la galeria d'Instamaps. Aquí desactivem la llegenda. Hauríem de desactivar aquest conjunt de dades referent als 13 colors d'aquí. Aquesta llegenda no ens cal. Podem entendre els colors en què estan els països pintats. És un mapa coroplètic. Però si deixem aquesta altra llegenda que hi ha estat per estat, ens diu la població, o potser no perquè és massa gran, el que farem serà desactivar la llegenda i que l'usuari la pugui clicar. Per tant, el que farem és extreure la llegenda i fer novament un mapa net on sí que es pugui ampliar el mapa, si es consumeix dintre un iframe, però no hi hagi ni el control de fons ni cap element més enllà, per tant el deixarem molt net. I fins i tot sense la barra superior on hi ha els enllaços d'Instamaps, i publiquem aquest mapa tal qual el tenim ara. Ja el tenim aquí. Recordeu que aquest és l'enllaç amb codi iframe que ens permet posar això en un bloc. I si sou tècnics del món dels sistemes d'informació geogràfica, sabreu que això és un servei WMS de les dades que acabem de pujar, però visualment visualitzem aquest mapa i aquest és el mapa resultant amb aquests estats, amb aquesta població. Li podíem haver dit població, tal com hem deixat. I clicant sobre un estat trobem, en aquest cas Kazakhstan, veiem la informació relativa que hi hem pujat.